El debat dels salaris mínims. Hi ha d'haver un salari mínim? El salari mínim interprofessional és el sou mínim legal que un treballador ha de cobrar independentment de la seva professió. Aquest salari s'expressa en unitats monetàries per dia, mes o any de treball. Per una persona que treballa a Espanya, el salari mínim és de 764 euros al mes, cobrant 12 pagues, és a dir, 9.168 euros a l'any. Els salaris mínims poden arribar a ser molt diferents entre països, comparant, per exemple, el d'Espanya amb França, on el salari mínim interprofessional és de 1.467 euros al mes, quasi el doble. Per la determinació del salari mínim interprofessional es tenen en compte factors com la productivitat mitja nacional assolida, l'increment de la participació del treball en la renta nacional, la situació econòmica analitzada de forma general i l'índex de preus al consum, ja que el salari mínim ha d'anar en relació a la inflació, perquè si no, disminueix el poder adquisitiu dels treballadors en pujar el cost de vida. Per començar a analitzar les gràfiques del salari mínim, hem de tenir present el salari vital. El salari vital és l'ingrés mínim necessari perquè un treballador pugui cobrir les necessitats bàsiques de si mateix i de la seva família. En alguns casos, els salaris mínims poden ser inferiors al cost de vida. En aquest cas, el treballador, en comptes de guanyar diners en treballar, perd diners a poc cada mes. Per evitar aquestes injustícies socials, els salaris mínims, si n'hi ha, haurien d'estar per sobre el nivell del salari vital. Estem analitzant el mercat de treball d'un territori concret, Espanya. Trobem, en primer lloc, una demanda que consisteix en la quantitat de persones que les empreses estan disposades a contractar a cada nivell de salaris. Per la seva banda, l'oferta és la quantitat de persones que estan disposades a oferir la seva força de treball a cada nivell de salaris. Veiem, per tant, que les variables són dues: el salari que cobraran els treballadors i la quantitat de persones que treballaran. Els demandants seran les empreses i els oferents la població activa. Suposem, a més, que es tracta d'un mercat de competència perfecta, ja que no existeixen barreres d'entrada. Qualsevol empresa pot entrar al mercat i demandar treball, de la mateixa manera que qualsevol persona pot oferir lliurement el seu treball a canvi d'un salari que l'empresa estigui disposada a pagar. En un mercat sense intervencions, el mercat tendeix a equilibrar-se en un punt anomenat punt d'equilibri, però els governs poden decidir establir uns salaris mínims que alterin aquest equilibri si consideren que aquest és massa baix, és a dir, que els salaris que el mercat ha establert són inferiors al que el govern considera que haurien de cobrar les persones per a cobrir necessitats essencials com l'alimentació, la higiene, la salut, l'habitatge, etc. Primerament, però, cal que aquest salari mínim es trobi per sobre del punt d'equilibri, tal com passa quan els governs estableixen preus mínims. Si això no és així, la implantació dels salaris mínims no serà eficient. Com veiem, en l'aplicació d'aquest model hem fet diverses assumpcions. La més important és que ens trobem davant d'un mercat de competència perfecta, on tots els treballadors són iguals entre ells i, per tant, són perfectament substituïbles, ja que tots tenen les mateixes qualitats. També hem assumit que tots els treballadors cobraran el mateix salari, el que estableix el mercat amb les intervencions pertinents de l'Estat. Una altra assumpció és que el punt d'equilibri es troba per sota del salari mínim que marca l'Estat. Tornant al gràfic anterior, en el cas del salari mínim, en establir un salari per sobre l'equilibri es crea un excés d'oferta, és a dir, que per aquest nivell de salaris hi ha més gent disposada a treballar que el nombre de llocs de treball que el mercat demanda. L'atur d'un país sempre coincidirà amb el nombre de persones que constitueixen l'excés d'oferta, ja que són les persones que estan disposades a treballar pel salari que estableix el mercat, però no troben feina ja que el mercat no en demanda prou. A part, també provoca que els que han aconseguit tenir una feina cobrin més del que haurien cobrat si no hi hagués hagut la implantació d'aquesta mesura. Llavors, com a resultat d'això, observem en el gràfic un augment del salari i a contrapartida la disminució de persones ocupades. De la llei del salari mínim en podem extreure les següents conseqüències positives. La primera conseqüència seria la reducció del treball mal pagat, que pot ser vist com a explotació laboral. Seguidament, tindríem la reducció de les ajudes estatals, que consisteixen en una reducció de la dependència dels que perceben salaris baixos en ajudes estatals, que pot donar lloc a una reducció d'impostos. I finalment, l'última conseqüència positiva seria l'augment de la productivitat, ja que es fomenta la inversió en capital i formació, desincentivant l'ocupació de molta mà d'obra. Per altra banda, també hi poden haver conseqüències negatives. Augment de la desocupació, ja que els costos dels sous més alts incentiven la reducció del nombre d'empleats.
Augment de la subocupació, que és que els treballadors treballen menys hores o realitzen treballs amb un nivell de qualificació inferior al que tenen per evitar quedar-se sense feina. Augment dels preus dels béns i serveis bàsics, ja que com augmenten els costos de personal, que solen ser els més elevats, també augmenta el preu final del producte que aquests treballadors fabriquen. Tot i la pèrdua d'excedent social, considerem positiva l'existència d'un salari mínim, perquè s'aconsegueix reduir l'explotació laboral i uns baixos salaris. Per solucionar aquest problema de pèrdua d'excedent, en la nostra opinió, l'Estat hauria d'implantar un salari mínim sempre i quan es garanteixi que les persones que perden la seva feina a causa d'aquesta mesura cobrin un subsidi que els permetrà cobrir les necessitats bàsiques i tirar endavant mentre no trobin feina, ja que tot i que el salari mínim beneficia els treballadors perquè els incrementa el salari, poden perjudicar aquelles persones que degut a la mesura perdin la seva feina. De fet, pensem que el salari mínim d'Espanya es troba just en el llindar mínim en què podria trobar-se, ja que si es cobra aquest, difícilment es poden cobrir totes les despeses generals tenint en compte, per exemple, els costos actuals dels lloguers en moltes ciutats espanyoles.